Hola, bon dia. Soc la Glòria Ruiz I jo, la Dolors Martínez. i les dues som les actuals directores del grup de teatre Alisos. El grup de teatre Alisos forma part de l'Associació d'Antics Alumnes de l'Escola de la Caixa, que es va crear en l'any 1962, i la primera activitat que es va fer en aquella associació va ser el grup de teatre, que estava dirigit en aquell moment per als senyors Delgado, que eren els pares d'un alumne de l'escola. Durant aquella primera època, va ser una època daurada, per dir-ho així, del grup de teatre. Es van presentar molts certàmens de teatre amateur i van guanyar premis d'interpretació i de direcció a nivell nacional. I després va haver-hi diversos membres que es van dedicar professionalment al teatre. Actualment el grup està format per unes 20 persones, la majoria dones, i està dirigida per nosaltres dos, que vam participar ja en les representacions dels anys 60-70 amb l'Ernest Delgado i posteriorment amb l'Alfons Guirao del 2006 al 2015. A mi des de molt petita em va encantar el fet de poder fer teatre. És el que em va apropar i el que m'ha enganxat fins ara. No? El fer teatre és absolutament terapèutic, et deixa entendre altres persones molt més, et fa veure la realitat des d'altres realitats, et deixa jugar a ser un altre, que això és fascinant per mi. I és una cosa que t'atrapa, se't fica el gossanillo que diuen i no hi ha manera, O sigui, aquí estem, fins ara. Sí, jo una miqueta igual que Glòria, no? També ficar-te en personatges que mai a la vida pensaries que podries fer-los per la seva complicació i et fiques, i a més el fet de conèixer una miqueta els autors d'aquestes obres de teatre també t'ajuda a fer el personatge, no? Realment, com diu la Glòria, és fascinant. En el nostre procés creatiu comencem escollint una obra i després l'adaptem segons els personatges, homes o dones. En el nostre cas hi ha moltes més dones que homes. En aquest cas hem escollit Germanes, de Carol López, i Glòria és la que està dirigint la mateixa. Llavors el que fem normalment és agafar el text i adaptar-lo a les nostres necessitats o als nostres gustos. En aquest cas, per exemple, hem tingut que tocar molt poca cosa, perquè realment el text estava molt ben escrit i ens va agradar molt des del primer moment, però hem arribat a fer-lo bilingüe, hem arribat a canviar personatges d'home i posar de dona o al revés, i inclús hem arribat a canviar al final perquè hi havia un altre que ens acudia, que era més maco. Un cop ja tenim el text, el que fem és que el dividim en escenes, que sembla que no és molta feina, però és una feina superimportant i que dona molta feina, i comencem a fer lectures. La directora mentre va pensant una miqueta també qui pot ser cada personatge. Llavors també reuneix la directora amb la directora d'escenografia, l'Àngels, i comencem a idear com serà aquesta escenografia, què necessitarem en escena. Un cop ja ho tenim més o menys, comencem la lectura en grup. La lectura en grup és d'entrada per anar entenent l'obra, per anar aprofundint una miqueta més en els personatges i en tot, i per una altra banda per definir quins seran els actors que fan, quins són els que donen millor el perfil d'aquest personatge. I l'última setmana és la setmana del glamour del teatre, en què tots fem de tots. Muntem escenografia, carreguem en coses, anem a comprar el que cal. Un cop ja hem fet l'obra, aquell mateix dia, nosaltres fem divendres, dissabte i diumenge, no? Doncs el diumenge, després de l'obra, desmuntem, una bona feina també, i a partir d'aquí el que fem és fer una estoneta de rotllana, la mare de la Dolors ens porta una coca, petem una miqueta la xerrada i després cadascú a casa seva. Malgrat portar tant de temps fent teatre i estar a l'associació d'exalumnes al barri des dels anys 60, no sabien que existia una federació d'entitats aquí al barri que es deia Verd, i gràcies a Antoni Santos, que va contactar amb nosaltres, ens va posar en contacte amb ells, amb el centre cívic i amb l'auditori. Gràcies a això hem pogut portar a terme moltes de les nostres activitats i, a més, fer-nos conèixer al barri. Per exemple, una de les coses que hem fet ha sigut el projecte de Pastoret, que és un projecte que ens ha fet molta il·lusió i que és un projecte molt important per nosaltres, per tot el que suposa. Aquest any serà el tercer any que ho fem i és un projecte transversal on participa no només el grup de teatre, sinó que també participen veïns i veïnes del barri. I ho hem fet a part en el millor lloc que ho podíem fer, que és l'Auditori de Sant Martí, que ens ha donat totes les facilitats i tot allò que hem necessitat. Estem molt agraïts. I tant. És màgia, és poder convertir-te en personatges totalment diferents a tu, és fascinació. Malgrat tinguem una pandèmia, nosaltres som molt tossudes, molt. No volem deixar de fer teatre, no volem deixar de fer teatre com ho hem fet fins ara, i us juro que ho continuarem, perquè el teatre és cultura i és segur.